Vinga, som-hi, seguim amb la següent recepta. En aquest cas, seguirem amb el fresh, que és un còctel fresquet, cítric i afruitat, també. D'acord? En aquest cas, seguim, com sempre, xarbotem el còctel, tant punt surt de la caixa. I hem optat per una copa de disseny, una copet de disseny, que servirem el còctel fresh per tots vosaltres. Agafem coctelera, agafarem 100 mil·lilitres, que seria la meitat de l'ampolla, 80, la meitat, deixem l'altra meitat pel següent còctel, si ens ve de gust més tard o demà o quan sigui, d'acord? Emplenem de gel, vinga, i és l'hora del shake. La coctelera està freda, obrim. 8 segons, 6, 8 segons, 10, depèn de vosaltres, eh? I gel fresc. Vinga. I servim. Un cop servit, com a guarnició, us hem posat una poma deshidratada, que com sempre ja us ve dins del pack dels còctels Ready to Drink. I si per casa teniu unes fulles de menta o alguna planta que ens aporti una mica de verd, en aquest cas nosaltres hem posat tronjina i ens acabarà de sortir el còctel Ready to Drink al fresh. D'acord? Vinga, seguim! Salut! Salut!